4 victòries i 4 derrotes és el balanç dels partits jugats aquesta jornada pels equips de la cantera del Club Volei Manacor. A la part positiva, destacar la victòria de l'equip juvenil femení davant el Club Volei Artà. Després de perdre els dos primers sets, varen remuntar i guanyaren el tie-break del 5-7. A primera Balear femenina també jugàvem amb Artà i el nostre equip va guanyar per 3-1. Victòria que li permet continuar encapçalant la classificació sense haver perdut cap partit. Fàcil victòria també la de l'equip juvenil masculí davant del Club Volei Porto. Amb aquest partit finalitzava la primera volta de la Lliga i els nostres juvenils encapçalaven la classificació imbatuts. L'altre equip que va aconseguir la victòria fou l'equip cadet femení, que va guanyar per un clar 3-0 al Club Volei Solla. A la part negativa, derrota del cadet masculí dins Artà. L'infantil masculí va fer un bon partit dins Porto, encara perdre el tie-break. També va jugar un bon partit l'infantil femení A, que va oferir molta resistència al Club Volei Sant Ferrer, A. L'infantil femení B va perdre més clarament dins Sant Ferrer, B. I el resultat d'aquests partits són els següents. Primera Balear femenina, que fa el POP, Club Volei Manacor, Club Volei Artà, 3-1. Juvenil masculí, Llevant Mobiliari, Club Volei Manacor, Club Volei Porto, 3-0. Juvenil femení, Can Geranya, Club Volei Manacor, Club Volei Artà, 3-2. Cadet masculí, Club Volei Artà, Platon Dental, Club Volei Manacor, 3-1. Cadet femení, Blind de Gris, Club Volei Manacor, Club Volei Solla, 3-0. Infantil masculí, Club Volei Porto, Caixa Colònia, Club Volei Manacor, 3-2. Infantil femení, GN Grup, Club Volei Manacor, Club Volei Sant Ferrer A, 1-3. I infantil femení, Club Volei Sant Ferrer B, Electrocor, Club Volei Manacor, 3-0. Els horaris dels partits d'aquest cap de setmana a Manacor seran els següents. Infantil masculí, Caixa Colònia, Club Volei Manacor, Club Volei Porto A, dimecres dia 28 a les 7:30. Infantil femení, Electrocor, Club Volei Manacor, Club Volei Montesión, divendres a les 7. I finalment, juvenil masculí, Llevant Mobiliari, Club Volei Manacor, Club Volei Eivissa, dissabte a les 4 del capvespre.